anem a calcular equacions de segon grau mitjançant el mètode d'algorisme. Per això el que farem és que farem un din a 4 i per començar farem un quadrat. Per fer un quadrat el que farem és una contonada, la plegarem a sobre de l'altra, farem un plec i d'aquesta manera aconseguim un quadrat. El retallem. Amb aquest quadrat el que farem és treballar la x quadrat. Segur que no heu vist mai un x quadrat representat geomètricament. Doncs aquí la teniu. Si jo, per exemple, aquest quadrat no sé aquesta mida i li dic que això és x, i aquest cantó, que és igual que aquest, també li dic x, quina és l'àrea d'aquest quadrat? Doncs justament és x quadrat. Doncs ja tinc representat aquí x quadrat. Ara el que anem a fer és agafem el tros que ens ha quedat i en farem tires llargues. Per exemple, el doblegarem per la meitat i aconseguirem així 4 tires, que aquest quadrat que hem construït, i l'altre que li direm, per definició, ens inventarem que per nosaltres és 1. És a dir, que jo tindré una tira així, i aquesta tira coincideix la seva llargada amb aquesta, per tant la seva llargada és x, i la seva amplada la definirem com a 1. Per tant, l'àrea d'aquest rectangle d'aquí per nosaltres serà x. Igualment l'altre. Tindrem aquí un que tindrà x d'àrea, perquè de costat té x i 1. Farem el mateix amb l'altra tira que ens ha quedat i d'aquesta manera tindrem un x quadrat i tindrem 4x. Molt bé. Per tant, tenim un altre x aquí i un altre x aquí. Molt bé. Ara el que anem a fer és, ens demanen que resolguem aquesta equació de segon grau d'aquí. Ens diuen que resolguem l'equació de segon grau x quadrat més 6x igual a 55. Ja veieu que la típica que fem nosaltres és aquest 55 posat a l'altre cantó de l'igual, però ens ho hem posat així expressament per poder-ho resoldre amb el mètode d'algorisme. Llavors, necessitem x quadrat, que ja el tenim, i necessitem 6x. En aquest cas només en tenim 4, doncs agafarem 2 que ja hem fet en un altre moment i tindrem les nostres 6x. Ara què farem? Ara aquí ve la gràcia. La gràcia està aquí. Jo agafo el quadrat, agafo 3x i com que en tinc 6, posaré aquestes altres 3, les posarem aquí. Al posar-les aquí, què passa? Tenim un quasi quadrat que al total suma 55. No suma pas un quadrat sencer, si no està sumant un tros de quadrat. Però, per tant, aquí ens faltaria un trosset. Aquest tros que ens falta hauria de ser un quadrat que faria 3 per 3. Per tant, un quadrat de 9. Per tant, aquest ja l'hem construït després i el tenim aquí. Per tant, ara tenim un quadrat sencer que està format per aquest tros d'aquí, que suma 55, més aquest tros d'aquí, que suma 9. Per tant, 9 i 55 són 64. Per tant, tenim un quadrat gegant que fa 64 d'àrea, al qual l'àrea és de 8 per 8. Per tant, aquest cantó d'aquí ens fa 8. Si sumes 8, si aquest tros fa 8 i aquest tros d'aquí fa 3, si això fa 8 i aquest tros fa 3, quan fa aquest tros d'aquí? Aquest tros d'aquí fa 5. Per tant, la solució és 5. És veritat que la solució és 5 d'aquesta equació? X quadrat més 6x igual a 55. A veure, 5 al quadrat és 25, més 6 per 5, 30, 30 i 25, 55, exactament. Hem trobat una de les dues solucions. Anem a provar ara un parell d'equacions més, resolent durant aquest mètode d'algorisme. Per exemple, imagineu-vos que ens proposen resoldre x quadrat igual a 16, o x quadrat menys 16. Aquesta és molt trivial, perquè representa que si tenim aquest quadrat que té àrea 16, quant ha de valer? Al costat, perquè doni 16, doncs justament en aquest cas directament és x igual a 4.
Per tant, aquestes serien bastant senzilles de resoldre. Però suposem que us posem, per exemple, aquesta d'aquí. X quadrat més 2x igual a 48. Anem-ho a fer amb el mateix mètode d'abans. Per tant, com que necessitem 2x, agafem dos tires i en posem una en aquesta banda i una altra en aquesta banda d'aquí. Què ens passa en aquest cas? Que tenim aquest quadrat, que tot això val 48, però ens faltaria una peça d'aquí. Doncs agafem un quadrat que tingui de mida 1 i el que tenim és que el quadrat sencer és 48 més aquest 1 és 49. Per tant, això val 49. Si val 49, quan ha de valer el costat? Doncs aquest costat hauria de valer 7. Com que hauria de valer 7, si trec aquest 1, el que tinc és que la x és 6. És veritat, això? 6 al quadrat més 2 per 6 és 48. Exactament, 6 per 6, 36. 2 per 6, 12. 12 i 36 dona 48. Doncs ja tindríem aquesta altra equació. Però us plantegem aquí un repte. Com resoldríeu aquesta i com resoldríeu aquesta? Perquè aquestes són una mica més complicades i heu d'inventar-vos vosaltres quina és la millor manera de resoldre-ho.